quan tenim senyalitzats sobre un mapa diversos punts relacionats amb jocs literaris, podem fer un recorregut a través d'ell, habitualment circular, que servisca de ruta literària. Aquesta ruta seria seguida per un conjunt de persones a través de compartir una emoció. En la imatge, la ruta del llibre de meravelles d'Estellers per la ciutat de València. Els jocs literaris que hem vist que poden ser representats cartogràficament poden servir de punt de partida per a elaborar una ruta literària. En el cas que mostrem a la imatge, són llocs de la ciutat d'Altea que poden configurar una ruta literària, en aquest cas, de matèria de Bretanya de Carmelina Sánchez Cutillas. En la imatge es veu els espais i al darrere d'aquest díptic promocionat municipalment per la ciutat d'Altea es veuen els textos literaris que podran ser llegits en l'itinerari. Les rutes literàries en moltes ocasions estan promogudes per les mateixes institucions públiques municipals, com seria aquesta ruta del poeta Marià Villan Gómez per la vila d'Eivissa, o aquesta altra impulsada per l'Ajuntament de Begur dedicat al poeta Vinyoli, o aquesta altra dedicada a la figura de Josep Pla i a la seva obra, promoguda per la Fundació Josep Pla de Palafrugell. En ocasions, les fundacions literàries promouen rutes literàries obertes al públic, com aquesta altra dedicada a la figura de Joan Brossa per Barcelona. Els itineraris, de vegades, recorren i busquen els indrets vinculats a la vida i obra d'un escriptor, com en aquest cas l'itinerari de Mercè Rodoreda per la vila de Romanyà de la Selva. Hi ha empreses de turisme cultural que promouen aquest tipus d'activitats. Seria el cas de Fil per Randa, a la imatge una ruta per als textos literaris de la València àrab, o fundacions i centres culturals com el Centre Octubre, que tenen una oferta destinada a centres escolars en diverses rutes literàries. Biblioteques públiques, com aquesta de la imatge, mostren rutes literàries relacionades amb el mar. Aquesta altra és una mostra de ruta literària promoguda des d'un punt de vista turístic sobre l'obra de Jaume Cabré, Les veus del Pamano. Olot i la fageda d'en Jordà, vinculada a Joan Maragall. O ja directament amb vocació educativa seria esta mostra en la qual 5 instituts promouen 6 rutes literàries compartides en un projecte conjunt. Habitualment, els últims anys s'han desenvolupat experiències en centres escolars de primària i secundària i a la imatge mostrem unes experiències vinculades a l'Institut de Reus, publicades fins i tot en forma de llibre. Un altre exemple de professora de secundària que ha utilitzat el recurs de les rutes literàries per a les seues programacions seria el cas de Maria Nunes, que durant la seva etapa com a docent ha implementat rutes relacionades amb Salvat Papasseit, Joan Vicent Foix, Maragall, etc., i que ara publica i edita aquest tipus de materials. S'han desenvolupat fa més de 10 anys experiències anomenades callejeros literarios, en les quals els alumnes d'instituts de secundària de tot l'estat espanyol havien de fer rutes literàries vinculades a noms de carrers. Quan l'alumne acudia a aquests noms de carrer, havia de fer un vídeo, un àudio, un treball vinculat a aquest espai pròxim, habitualment, al seu centre escolar. Les rutes literàries, en general, són moments on el grup se reuneix al voltant d'un espai per a fer una lectura pública dels textos, com en aquesta imatge del poema Ací, de Vicent Andrés Estellers, vinculat a la casa on vivia Ausias March. O aquest altre exemple en el qual s'estan llegint textos relacionats en educació per a la pau i vinculats a la guerra de literatura juvenil en el cementeri de Paterna davant el memorial dels afusellats i el poema que hi ha allà de Vicent Andrés Estellers.
Tanquem aquesta presentació mostrant una imatge de la ruta dedicada al poeta Joan Valls per la ciutat d'Alcoi. Aquesta ruta es va fer després de 2 anys de restriccions, d'impossibilitats que els grups pogueren eixir al carrer, i amb ella volem significar l'interès, l'estímul que provoca la lectura de textos literaris públics al carrer, seguint l'itinerari d'una obra, d'un autor, en definitiva, la reunió de diversos llocs literaris. Esperem que aquest vídeo de presentació del concepte de ruta literària hagi estat del vostre interès.